La filosofia del geek. Ui! Bueno, doncs ja estem a la filosofia del geek i com diu el nom és filosofia, que vol dir és pensar. Hem arribat aquí i som 4 persones que només fem que pensar. Bueno, fins Pensar- aquí la secció de filosofia del geek. Ja estem. Estem avorrits, estem jo què sé, a la feina amb el cap a una altra banda. Pensant en la secció. Pensant en la secció, que dius, hòstia, que dic. Què passaria, no? Si passés alguna cosa. Com feia Aristòteles i Arquímedes i... que no sé si són filòsof o no. Sí, però totalment és igual. Sí, no? Sí, de fet jugaven molt a la Play, la veritat, en la seva època. Bueno, de sorra, no? Sí. Bueno, jugaven a pedra. Això. Bueno, doncs jo he fet unes preguntetes, ¿vale? Dic, va. I la primera pregunta, tio, hòstia, la trobo que és interessant, ¿vale? Perquè podríem dir, hòstia, els videojocs, ¿vale? El que es podrien considerar art? I per què o per què no? Què penseu? Home, jo crec que absolutament sí. O sigui, tot el que sigui creatiu no deixa de ser art. O sigui, ja pot ser art visual o art narratiu. En el fons no deixa de ser una història. Si a més impliques una interacció divertida, doncs clar que són art, per mi sí. Hòstia, és que, per exemple, veus aquesta desenvolupadora de Barcelona que va fer Gris, aquell videojoc, que és una passada. Juegazo, De fet, està al Game Pass. És una passada, allò és art. Vull dir, és un artista que ha desenvolupat tot aquest món en un videojoc. Per un exemple molt bàsic, em refereixo, que vull dir, i després entraríem potser un estil d'art. Bueno, tu de Gollum què diries? És art o no? Clar que sí. Ara, si tu associes art a algú... Seria aquell que ha fet Hemos sido engañados, aquell que va fer aquell graffiti, doncs seria el mateix, no, Gollum? Però no deixa de ser art. O sigui, que sigui un art que no t'agradi a tu, no vol dir que no sigui art. Potser hi ha algú que li flipa aquell joc, perquè té un punt retro, perquè té un punt... No sé. Hi ha gent que li agraden les coses. El feísmo està acceptat. I que no sigui dins d'uns cànons de bellesa artística, diguem, doncs no vol dir que no sigui art. Una altra cosa és amb quin objectiu s'ha fet aquest videojoc, perquè si no transmet un missatge o la voluntat és banal a l'hora de fer un producte, doncs passa una miqueta com la música, que hi ha música que tota la música és art, home, doncs depèn, no? Depèn del tipus de concepte que tinguis de la música o amb quin objectiu estiguis fent una cançó. Si és només per embutxacar-te uns paus i dius, no, perquè si jo faig un featuring amb aquest i no sé què i fico una base de pum-patum-pantum, ara, això és art? Depèn. L'objectiu era crear una peça bella que t'interpel·li o et faci pensar o et faci emocionar. Però l'art, pregunto, però l'art no seria també... com es diu? Joder, m'he avançat i ara no sé com es diu la paraula, saps? Quan creus, o sigui, quan tu penses que l'art, jo què sé, hi ha un quadre, vale, que per tu seria una merda, però per mi podria valdre milions. O sigui, especulacions, això. Com? Si es pot especular amb els videojocs. El FIFA és un art? És un art. Clar, potser per algú sí, sí, ja saps quin és? És l'art de l'enganyifa, et diré. Però clar, jo entenc una mica això, a partir d'on és art? Jo entenc art perquè tu estàs agafant el concepte d'art com a una cosa super guai, super maca, super transcendental, però hi ha art de merda també. Sí, no, i que el FIFA seria art de merda. Hi ha exposicions que dius, quina puta merda és aquesta, això comprenc, però en aquest sentit... Quines sensacions et transmet? O sigui, aquí està el point. Sí, perquè jo m'he rigut com no està escrit amb el FIFA. Art, per exemple,
jo què sé, per exemple, art, jo consideraria poder un joc que t'expliqui una història, no? Un concepte, un... narratiu, pot ser algun narratiu que t'arribi, que diguis, hòstia, que... Quina història tan guai. Que trenqui esquemes, inclús que surti de lo normal, ¿vale? Podria ser, per exemple, el cas, que hi ha gent que no està d'acord, perquè, clar, això és opinió, de Last of Us, parte 2. Hòstia, jo podria considerar art, perquè aquell joc surt de lo normal. Ja només pel... Estic d'acord quan es tracta d'un videojoc que es basa en les emocions. Això. Perquè l'art simplement és generar emocions. Però un FIFA, una història d'aquestes, que simplement és un simulador, un arcade o una història d'aquestes, sí, però ja per mi també... no és art. Vull dir, ja, però també fa emocions, vulguis o no, ja et fa emocions. Sí, pots enfadar, pots alegrar, pots fer coses. Sí, però mira, el Metal Slug, per exemple, un joc de recreatives amb una estètica molt interessant. La seva proposta és molt... I mira que el joc és senzill a cagar. Avançar, saltar i disparar, punto. No té més. Però té gràcia, et fa riure, no sé. Sí, però perquè aquí hi ha una part de disseny que és treballada, saps? Que has estudiat fer aquell disseny per X motius, a part de la tecnologia que hi havia en aquell moment, etc. Per mi, ja torno al FIFA, tot i que no és el cas, perquè és el primer que he agafat ara i podem coincideix una mica. Però és simplement simular la realitat, en aquest sentit. Per mi allò no és art. Poder és un art. És una cosa molt top a nivell tècnic, vale? Però no és art, perquè la finalitat no és generar emocions. La seva finalitat no és generar emocions. En canvi, altres videojocs com The Last of Us o altres coses, per mi la seva finalitat és generar emocions. Per mi un videojoc és art quan... Et plantejo una cosa, Víctor. Un xaval de 15 anys que l'únic que li agrada jugar a futbol, que juga al FIFA, i li presentes el The Last of Us. Vale. I et dirà, quina merda de joc, tio. Dóna'm el FIFA, que per mi aquest joc és l'hòstia, és art. És un concepte subjectiu. Per això dic que per mi hi ha art bo i art de merda, però perquè a mi tinc la meva concepció, cadascú té la seva. Però no per això deixa de ser art, o no, saps? Doncs és art perquè ho ha fabricat algú artísticament. Per tant, és art. Ara, que tu consideres que art és algo més transcendental, doncs llavors estaríem parlant d'art bo o art dolent, però el concepte en si és art. A mi em costa encaixar-ho. hores parlant d'això, Sí, em costa encaixar-ho, Diria sí, a tope. Però, ja et dic... Clar, per això deia de art banal o art més profund, diguem. Vull dir, la finalitat d'un artista, quin és? Digue'm, no sé, tu que ets mig artista. Jo diria que és transmetre emocions. Vale. La finalitat del FIFA és això? Bueno, sí. No em diguis que no t'emociones quan remuntes un 3-0. Parlo seriosament. Vull dir, però... Sí. T'entenc, però no m'encaixa perquè a nivell conceptual... Bueno, perquè estàvem parlant de competitivitat entre nosaltres i tal. En si, el joc, és... Però no jugaries a aquest joc si els gràfics fossin una merda, però en canvi jo jugava al Kickoff 96. Vull dir... No, vull dir, estem parlant de que a nivell tecnològic és molt bo, que és un videojoc, evidentment, molt bo, però per mi no és art. Vale. Agree to disagree. No ho sé, és complex trobar una solució, perquè també entenc la teva part, entenc què vols dir, però no ho comparteixo. Bueno, pues ja està, et rebento la cara quan et vegi i ja està. Hòstia, espera't, que encara en filosofia aquí farem... Que no se solucionen farem UFC. UFC Geek. Amo! Hòstia, tu. Que hi ha més preguntes? Vinga, sí. Preguntes de filosofia? Va, farem una i després si s'allarga farem una altra, va. Vale. I els videojocs haurien d'agafar temes controversials i ètics o haurien de ser només entreteniment? Vale. Sí. Sí què?
Jo dic que sí, No, a hauria- les dos. O s'hauria de dedicar només a l'entreteniment No, o... ha de ser... Depèn del joc. És que depèn és que tornem a lo d'abans, depèn de l'objectiu que tu et marquis amb el teu joc. Hi ha jocs que són més educatius, amb una finalitat molt clara, i hi ha jocs que són simplement pues, un mata-mata, sense cap mena de finalitat més enllà d'entretenir-te aquesta estona. Hi ha jocs que pretenen explicar una història més profunda, rotllo, jo què sé, Shenmue's Revenge, saps? Jo què sé. O jocs més complexes, que puguin tenir una història molt treballada i amb un rerefons ètic, o jo què sé, com el joc de Life is Strange, que es basa en decisions i que hi ha decisions molt fotudes de, hòstia, si decideixo això, aquest pateix, però si decieixo l'altre, pateix tot el poble. Llavors és com que et posen en situacions, però evidentment si jugo al Mario Bros no em planteja el mateix tipus de dilemes, no sé com dir-ho. Però jo crec que no per això hauria de ser una cosa o l'altra. O sigui, els videojocs es poden barrejar i tot. Exacte, sí. Pot haver una mica de tot. I jo crec que és bo que hi hagi varietat. Però depèn com es tracti. Depèn de com es tracti. Sí, exacte. Perquè si ha de ser destructiu, per mi millor que no ho tractin. Si ha de ser constructiu o interpel·lar la persona i fer entendre, bueno, endinsar-te en una situació que tu, evidentment, no estàs habituat, trobo bé. Està clar que hauria de ser constructiu. Jo crec que ningú se li acudiria fer un joc en el que ets un nazi i et dediques a torturar jueus. Vull dir, que si és un joc... Jo que sé, imagina't un joc de gestió com els típics de parcs d'atraccions o de ciutats, però d'un puto camp de concentració. O sigui, però pot ser, crec que a ningú se li acudiria fer un joc així, tot i que... No crec, però que simulessin. Però, hòstia, simular això i tu estàs a la pell del dolent per adonar-te lo dolent que és fer això, diguéssim. Sí, però bueno, hi havia un joc que es diu Dungeon Keeper, crec, o Dungeon, no sé què, que havies de crear masmorres i tenies criatures i les podies maltractar, els hi foties cops amb la mà, i els hi feies fer túnels i tortures, però clar, tu ja eres un ser malèvol i dedicaves a tenir una dungeon amb criatures rotllo orcos i tal. Però bueno, no dista molt del que estava dient abans. O sigui, però jo jugava i Dungeon Keeper, exacte. Ho han dit pel xat, el Jordi. I ara jo m'ho passava molt bé, però clar, no deixava de ser un fill de puta, tot i que ara amb els jocs, amb el Baldur's Gate mateix, ja et dona l'opció de ser malvat si vols. O sigui, l'opció ètica, moral, sempre la tens. Però és el que deia el Víctor, depèn de com plantegis el joc, si ho fas d'una manera constructiva o destructiva. Mira, ja va bé, perquè també dic, hosti, la pregunta, la següent va una mica més molt enllaçada amb aquesta, que si les decisions ètiques dels videojocs poden influir a la moral del jugador, o sigui, a la vida real, si poden influir. Ja que has dit això de Life is Strange, que les decisions del joc... Home, no deixa de ser... Quan tu jugues et poses en la pell del personatge, però molts cops el personatge ets tu. O sigui, jo prenc les decisions, per exemple, del Life is Strange. Bueno, jo muntava una pel·lícula i intentava anar cap a un lloc, no? Però moltes preguntes d'aquestes jo decidia les coses en base al que faria jo. Llavors, no és que m'influeixi, sinó al revés. Jo influeixo les... Tu influeixes allà. Però bueno, això és com la paradoxa aquella, no? El dilema aquell de què fas? Desvies el tren i mates a un o desvies el tren i mates a 10? Saps? Home, com més millor, no? Home, a mi, jo crec que sí que t'hi poden arribar a influenciar i a canviar una mica la teva moralitat, Llavors, aquí entra la maduresa de cada persona, de saber discernir entre el que és un videojoc i el que és la teva realitat. Perquè jo no aniré a repartir cops d'espasa perquè si he estat jugant a Age of Empires tota la nit, saps? No, a veure, hi ha jocs i jocs, perquè tu saps que són jocs històrics. Però vull dir, una mica comparava una mica la situació d'una cosa gairebé real, com pot ser un The Last of Us, ¿vale? Que la doble moral, de com tracta l'homosexualitat o com tracta certes coses,
depenent de com ho arriben a fer entendre a certes persones que no han tingut cap mena d'experiència en aquesta situació, et pot donar a entendre, vull dir, hòstia... S'ha d'actuar de tal manera. S'ha d'actuar de tal manera en certes situacions, saps? Doncs jo crec que sí que et pot canviar la teva moral. Jo Bueno, crec que si està ben fet i tu t'impliques molt amb el videojoc, home, podria arribar... Però pensa que no has viscut Però jo crec que això depèn de la maduresa de la persona que jugui. Si és un nen de 10 anys i, jo què sé, és un joc de palear foques, doncs potser aquest nen, si juga molt a aquest joc i li encanta, potser veu una foca i no li semblarà malament que la palein perquè li treguin la pell. Mira, un comentari molt bo que ens acabem de fer ara pel xat, l'Urnat, en Jordi, crec que has comentat. Sí. Per culpar un videojoc d'influenciar negativament és treure culpabilitat a les persones i el problema sempre són les persones. Correcte. Exacte. O sigui, és que depèn de l'educació que tu tinguis. O sigui, sí. Però això és com quan diuen, no, és que si tu veus una pel·lícula i t'estan influenciant no sé què, no sé quantos i t'estan adoctrinant. No. Tu veus una pel·li que tracta d'això. Ara, com tu ho rebis, és cosa teva. Vull dir, bueno, depèn de la persona. Aviam, un exemple és, en el meu cas, hosti, jo vaig jugar al Vice City, al GTA Vice City, amb 12-13 anys, no la que tindria jo. I jo m'anava pel joc, tio, anar atropellant la penya, robant cotxes i... matar iaies i aparellar la penya i jo avui dia, amb més de 30 tacos, tio, no vaig pel carrer atropellant a gent. Jo vaig passar aquesta fase, als meus 20 anys, de repartir llenya a la gent pel carrer, ara ja no ho faig. Però totalment d'acord, però se li ha de dir que té certa responsabilitat als desenvolupadors de videojocs. Certa. Com es tracten certes coses. És que no, perquè això depèn de... Perquè aquest joc deu tenir una edat que potser no ja s'està jugant al Vice City amb 10 anys. Això per descomptat, però tu, a veure, tu els 4 matats, bueno, el que fan les escoles, les matances. Els bullying. Vale, els Columbines. Sí. Estic exagerant molt, Estic exagerant moltíssim, Sí, estic exagerant molt, però aquesta gent... si hi ha algun trigger, com es diu, una cosa que... Sí, un detonant. Un detonant, que un joc que ell té accés perquè té l'edat, compleix els requisits mínims, etc. I per una fumada molt tonta, ja et dic, però que un videojoc que, com tu deies, parla de matar jueus, vull dir, ho estem exagerant tot, vull dir, volem fer incís. Hòstia, doncs ell pot arribar al concepte de que allò és correcte. Sí, clar. Perquè sempre hi haurà gent tarada, però això no pots evitar-ho. Per això que hi ha coses que... No, és com el cas, no? Que... videojocs perquè poden donar a entendre que èticament és correcte. I per això els jocs porten un comentari al principi d'aquest joc conté escenes violentes, aquest joc no està recomanat per menors de 13 o de 18 anys, i això, que ens sembla una tonteria, doncs en el fons té un sentit. Sí. I després que haurien... Bueno, és que sembla mentida que estigui dient jo això perquè jo en la vida he fet cas a aquestes coses. I jugava a jocs violents quan tenia 10 anys i jugava i veia pel·lícules que no eren adequades i jo he sortit normal. Per què? Pues per una educació... Bueno, normal, ja m'enteneu. Vale. Sí. I hi ha el cas també, no? Aquell de fa un any i pico, que la premsa, la televisió i tot, que van culpar molt, per exemple, el Fortnite, que em diràs tu, un noi li van tallar el wifi a casa i no em diguis per què tenia una escopeta a casa i li va cardar un tret a la mare, al pare, al germà, em sembla que a tothom, perquè li van treure l'internet. I el tio va continuar 2 dies jugant més, Sí, però això és una persona que està malalta. Clar. O sigui, que té un problema. Això és una cosa que no es pot evitar. I si no hagués sigut el wifi, hauria sigut perquè no li ha donat el bocata de nocilla quan el volia. Clar. Una primera ja que fas amb una arma a casa. Això és el primer. Bueno, això, millor eren caçadors. Sí, no, per això. Que dic, hòstia... Sí. No, va ser aquí. No, va ser que va ser aquí, No, va ser aquí a Espanya. No, diria que inclús va ser Tarragona o por ahí. Per aquí prop. Una primera és això, vale? Que dius, però bueno, va, deixa'm-ho passar. Però després ja està l'educació que tu li dones al teu fill, també. Quin cas li has fet tu? Jo què sé, quina educació l'has ensenyat tu? Això és el primordial. Llavors, en base a això, t'afectarà més o menys. Sí, i has de saber discriminar aquesta informació que et dona un videojoc. Evidentment ets influenciable. I a més a més, aquesta actitud d'agafar una escopeta, segurament aquest nano ja han tingut més d'una bronca, més d'una discussió, més d'algun acte violent a casa. Si tu creus que el teu fill és així, una de dues. Si és molt jove, tio,
tot això li treus de cop, o portes a psicòlegs que necessita ajuda o alguna cosa. Exacte, és que és això, vull dir, evidentment hi ha gent que té problemes i és sociòpata i es pot arribar a tractar, però bueno, hi ha gent que té una tendència agressiva o una tendència psicòpata, doncs, si tu ets una persona viva i ho veus, doncs ho pots tractar. Però clar, sempre hi haurà un tant per cent de locos, o sigui, això és inevitable. Bueno, sí. Sí. Hòstia, m'agrada molt aquesta secció, jo hauríem de fer així el programa sempre. O sigui, hauria de ser això. El que passa que, Joan, com ho tenim, això de... Ens queda alguna pregunta més? No, ja està. Una hora i 47 minuts, vamos. Vamos. Què dius? No, home, no. Sí. Puta. No. 22. Una hora i quart portem de programa, una hora i quart. Ah, bueno, home, clar. no. Perquè hem començat mitja hora. Berni, me cago en Déu. Perdó. Bueno, va, doncs anem a per la secció que sempre ens dona una mica de nostàlgia. Però us heu de posar veu de tertulià com el noi del mig, ens diuen. Va, Joan, ensenya-li Buenafuente. Bueno, va. Però vinga, va, som-hi.